Justificar sufrimientos irremediables por el interés de alguien que no sea el desafortunado ser humano que los padece es crear un infierno para que los diablos y diablillos disfruten con el espectáculo de los condenados mientras filosofan gravemente sobre el sentido del dolor. La intolerancia es el terrorismo contra la razón. Cualquier esfuerzo humano que tenga como fin liberar a la vida del sufrimiento, la crueldad y el dolor y sea convertido en estéril, con interesados sofismas, es un fracaso del bien y un triunfo del mal. Si no se le concede a cada individuo la oportunidad de hacer todo aquello que su conciencia considera bueno, no hay perfección ética posible, porque no hay evolución posible. Si no se le concede al individuo el derecho a una muerte racional, voluntariamente decidida, la humanidad no podrá llegar a aceptar culturalmente su propia mortalidad. Y, si no se entiende el sentido de la muerte, tampoco se entiende el sentido de la vida. Són les paraules de Ramon Sampedro, 28 anys postrat en un llit tetraplègic. Des de Compromís considerem que en un estat tan confessional com el nostre, neutral davant les distintes opcions religioses, un estat respectuós amb la llibertat i la dignitat de la ciutadania segons marca la Constitució, ha de reconèixer el dret de les persones a disposar de la pròpia vida, defensant i garantint l'autonomia de qui en un moment donat, de manera responsable i lliure, decidís morir perquè estima que la seva vida no mereix ser viscuda. L'Estat, efectivament, ha de protegir la vida, però no pot obligar ningú a viure contra la seva voluntat, perquè mi vida és mia, mi muerte també. Defensem el dret de tota persona a disposar del seu cos i de la seva vida i a elegir lliurement el moment i els mitjans per a finalitzar-la. Per això també estem d'acord en despenalitzar amb tot tipus de garanties legals l'eutanàsia i el suïcidi mèdicament assistit per a aquells malalts avançats que volen alliberar-se d'un patiment que els resulta intolerable. En aquests supòsits de decisió lliure i voluntària expressada de forma inequívoca segons els requeriments legals, efectivament hauria de ser despenalitzada la cooperació per a la mort digna mitjançant la derogació de l'article 143.4 del Codi Penal. Una regulació actual que marca una diferència segons la situació del pacient, perquè el que perseguís és l'ajuda directa i necessària, i això dependrà molt de la malaltia que patís el pacient que vol ficar fi a la seva vida. Per tant, és una norma profundament injusta. A nivell autonòmic, efectivament, és necessari oferir garanties i seguretat, donada la incertesa en la qual es mou el personal sanitari. S'ha d'escoltar especialment a l'Associació de Dret a Morir Dignament. Per això també ens pareix molt saludable que el Consell estigui preparant una proposta legislativa sobre aquesta qüestió, que hauria de replegar els drets de les persones, els pacients, prioritzar la voluntat, la seva voluntat, i definir bé els drets i deures del personal, a la fi, per a la seva pròpia protecció. Al mateix temps que tracta el marc de les cures paliatives que estiguen garantides en qualsevol cas com un dret. Són ja efectivament diverses les comunitats autònomes que ja han abordat aquesta legislació oferint millores i garanties. Clar, si tenim legislació se podien haver evitat situacions com la campanya que li va fer el govern d'Esperanza Aguirre als professionals de l'Hospital Severo Ochoa de Leganés, especialment al doctor Lluís Montes. També s'evitaria en una bona llei, no com la que té Galícia, el sofriment que han patit recentment els pares d'Andrea, una xiqueta de 12 anys, que els pares l'única cosa que varen demanar és que la deixaren morir tranquil·lament. Així, la lectura de la llei galega oferia distints resultats segons qui la llegira. Això no és el desitjable. L'objectiu de la regulació ha de ser concretar i protegir, oferir seguretat jurídica, garantir la llibertat i la dignitat del pacient, de les persones. Nosaltres no som qui per obligar a un malalt a seguir vivint en una situació de sofriment, en situació que el propi malalt o els seus representants legals consideren indigna. Fer-ho, senzillament, suposa no respectar la seva integritat moral i afegir-li sofriment, patiment. La vida és de cadascú, no és ni de Déu, ni d'Alà, ni dels polítics.
És el malalt el que ha de decidir si vol seguir patint o no. Senyories, hi ha una cosa que ens uneix a tots nosaltres, i és que la mort, efectivament, ens iguala, arribarà. Com deia Borges, la vida és un amor que ens ve, i volem que el com es puga decidir en llibertat. Una bona mort, una mort digna. Com deia també Ramon Sampedro, és un grave error negar-li a una persona el dret a disponer de su vida, perquè és negar-li el dret a corregir l'error del dolor irracional. Gràcies.